S'acaba el Nadal i... Torna la disbauxa, la bogeria i el xou carnavaler a Ràdio Ciutat de Tarragona. No et perdis a partir del 16 de gener Cobertura Carnaval. Cada dijous i cada dissabte amb Adrià Requesens i tots els protagonistes a rctgn.cat. Un any més, segueix en directe els especials sobre la disfressa d'or i el veredicte del concurs de comparses els dies 16 i 25 de febrer. Un any més, viu el Carnaval amb Ràdio Ciutat de Tarragona.